L'objectiu d'entrar a l'agenda europea el dret a decidir catalans, flamencs, escocesos, entre altres ciutadans de territoris amb aspiració a l'autodeterminació, s'ha manifestat avui a Brussel·les. Recordant alguna mobilització passada, també aquí a Brussel·les, començava a final de matí la manifestació pels carrers que són al cor de les institucions europees. A veure, jo vaig venir pels 10.000 i volia repetir-ho. Venim del Baix Llobregat i de Barcelona. Lloret de Mar. Ella viu aquí, ho hem tingut molt bé. Diuen els organitzadors que han triat el moment amb cura, just abans de les eleccions europees, perquè creuen que el dret a decidir ha d'entrar també en campanya, no només a Catalunya. El que fem aquí és comunicar que no farem un pas enrere, comunicar que rebutgem qualsevol oposició, qualsevol dificultat, qualsevol amenaça a aquest dret, a l'exercici d'un dret fonamental, universal, com és el d'autodeterminació. A més de banderes catalanes, aquí avui s'han vist sobretot banderes amb el lleó de Flandes. El moviment flamenc també s'hi juga molt aquest any, perquè les eleccions europees coincideixen amb les eleccions aquí a Bèlgica. If the people of Europe, in Catalonia and in Scotland and in Flanders, want self-determination, I think that Europe has to be a very, very democratic institution. A més de flamencs, que jugaven a casa, i catalans, la manifestació ha plegat també col·lectius d'escocesos, bascos i altres que reivindiquen el dret a l'autodeterminació. Francesc Serra, TV3, Brussel·les.